Aquí tenim a l'amigo. Hombre, què tal? Bueno, pues res. Catedral de Girona. Visita prèvia abans de començar la pedalada. Amb el Santi aquí davant. Bueno, acabem de sortir de Girona i ens estem dirigint per la Via Verda cap a Olot. Bueno, doncs hem sortit d'Olot i anem al càmping, a un càmping a Sant Pau de Segúries. Bueno, doncs estem passant per un poblet que es diu Sant Salvador de Bianya. Tal de Bianya. Coll de Capsacosta, 870. Bueno, sembla que hem arribat ja, Sant Pau de Segúries. Ara es tracta de buscar ja el càmping. Aquesta és la nostra morada a Sant Pau de Segúries, no? Segúries. Amb patates. Això ja és... Bueno, salut, Bueno, bon dia, Santi. Aquí estem el dia 2 esmorzant. Fresqueta, Sense foc, o sigui, llet freda, colacau fred. Doncs funcionen els fogonets. El càmping on hem passat la nit a Sant Pau de Segúries i ara ja sortim, direcció Coll d'Ares, de moment. Bueno, doncs entrem a Camprodon a buscar una ferreteria. Bueno, estem al desviu de Molló, una mica més endavant està Espinavell i després ja arribarem a Coll d'Ares. Bueno, pujant al Coll d'Ares, una vista de Molló i bueno, preciós. Bueno, espectacular, Queda poquet ja pel Coll d'Ares. Bueno, doncs mira, hem arribat al Coll d'Ares. Aquí està el camí de la retirada. Els nostres avantpassats van haver de passar per aquí fugint del feixisme. Bueno, estamos en el Coll de Ares, 1513. Nos hemos cogido una subidita tendida, larga, no con mucho desnivel, pero se hace larguita. Y aquí tenemos al Fiera Estamos en tierras francesas ya, porque acabamos de pasar lo que era la antigua aduana. Y aquí tenemos al Jordi Vilajoan, que el tío, bueno, lo que le eche. Sí senyor, estàs fet un fiera. El Santi, ja hem arribat al Coll d'Ares, Vaya crack està fet aquest, un crack, tio. Sí. Crack. El catacrack vamos a hacer aquí algún día. Ara baixem cap a baix, cap a Prats de Molló. Bueno, hem fet lo pitjor, ara ja tot és baixada i després més o menys pla. els gavatxos ens estan esperant. Sí, tenim aquí davant. Que tenim un càmping ja... Tenim aquí davant a la policia. Vinga, ens anem cap allà. No, els francesos de moment molt bé, Molt bé. Vinga, adéu. Aquí tenim Jordi fent una visita a terres franceses. Senyor Jordi, què em pots dir d'aquest viatge? Tu parles francès, monsieur? Un poc. Molt poquet. Bueno, això Prats de Molló és. Ara anem cap a... Santi, on estem ara? Viva la France. Vive la France, estem a Amélie-les-Bains i ara decidirem quin càmping anem. Primer a menjar la pizzeria Amèlia. Vale. Bueno, Santi, preparant el sopar, tio. Aquí, mira, el chef de... Bueno, veus tu. De la Not Cuisine francesa. Sí. Estem aquí preparant exquisitet. Sí, senyor. Bueno, i el que tenim aquí sobre... Bueno, pues 8:45 i ja sortim del càmping Aloha, situat a Amélie, i ja disposats avui a tornar a entrar a Catalunya. Bueno, doncs estem en una carretereta que teòricament ens ha de portar, bueno, teòricament no, ens ha de portar al monument a Lluís Companys.
I crec que... Bueno, doncs fantàstica aquesta carretereta, eh? Estem pujant al coll de Panissars. Aquella... crec que sí. La Junquera. Aquella cripta posa aquí que és del 1010. Hem trobat aquest lloc, el coll de Panissars. Hi ha aquesta zona arqueològica. Santi! Què passa? I tant. Bueno, doncs ja estem a Catalunya. Fa una estona hem passat ja per la Jonquera i ara ja per pistes estretes, camins de terra i tota classe de camins estem dirigint-nos cap a Sant Pere de Pescador. No, doncs mira, ens estem acostant a Peralada. Impressionant el castell aquest. Bueno, arribant a Sant Pere Pescador ja, eh? Això d'aquí ja estem a Sant Pere Pescador, anem a buscar el càmping. Bueno, Sant Pere Pescador, 65 quilòmetres, 3 hores i mitja. No, perdó, 4 hores i mitja. Hòstia, Santi, tio, ja ho tenim complet. Bueno, aquí està el crac descansant a la piscina del càmping. Com veieu, bastant plena i bastant gran i maca. Bueno, Santi, la dura vida del ciclista, tio. Això d'agafar... No ens podem dedicar a això perquè pot amb nosaltres, eh? Bueno, dejamos el camping de Sant Pere Pescador y vamos con destino a Sant Feliu de Guíxols. Avui iniciem la quarta etapa, Sant Pere Pescador, Sant Feliu de Guíxols. Pues, estem entrant a un poble que es diu l'Armentera. Bueno, aquests camins són molt macos. Hem estat una estona per carretera i ara que hem de passar un poble que no recordo el nom, que ens hem ficat ja per un camí de terra. Bueno, pues aquest és el riu Ter, travessant pel costat de Torroella de Montgrí. Bueno, doncs arribant ja a Palamós a través de la Via Verda, una ruta avui molt maca, algun tram xulo, i bueno, planet, però bé. Avui volíem anar a dormir una mica més cap enllà, però ha sigut impossible perquè no hem trobat càmping. Vinga. Santi, que l'has de poner, eh? Està sigut. No s'ha vist, no? Bon dia, sortim del càmping de Palamós i ens dirigim cap a Girona, cap a la ruta d'avui, d'aquesta setmana. Bueno, la sortida de Palamós. Santi, passejant pel passeig marítim de Palamós. Mira, que el vegin, perquè ens estem acomiadant. Veiem la senyora. Vale. Bueno, doncs vinga, cap allà que anem, Santi. Gràcies. Bueno, a veure, vam començar la Via Verda del Carrilet de Girona a Olot i ara continuem per la Via Verda del Carrilet de Sant Feliu de Guíxols a Girona. Bueno, doncs arribant a Girona hem acabat la ruta, la Pirinexus 360, Girona, volta aconseguida. Hem sortit d'aquí i hem tornat, o sigui que molt bé, tio. Bueno, doncs aquí estem de tornada.